Hola, vull aprofitar aquesta ocasió per felicitar-vos pel vostre 25 aniversari. El 25 aniversari de l'Institut Català d'Oncologia, l'institut que està ubicat a la nostra ciutat, i teniu molt present que això és motiu de satisfacció i d'orgull, i us ho dic no tan sols com a alcalde de Badalona, sinó també com a veí. Sou un centre de referència en investigació, en recerca, porteu el vostre nom i, per tant, el nom de Badalona també en tots els àmbits en què vosaltres participeu. I això és un aspecte que posa en valor la vostra organització, però també la ciutat de Badalona i el nom d'aquest municipi. I aquest és un aspecte, com us deia, que jo com a alcalde, però com a ciutadà, també valoro. Per tant, us animo a seguir treballant, us felicito, com deia, per aquest 25 aniversari i teniu molt present que tots els homes i dones, tots els veïns i veïnes d'aquesta ciutat ens sentim molt orgullosos de que estigueu entre nosaltres. Felicitats!